El nivell d'exclusió social del que siguin objecte les persones amb discapacitat depèn bàsicament de, en primer lloc, òbviament, de les seves característiques personals, cada cas és un món, i en segon també del tipus de discapacitat, perquè no és el mateix una persona que tingui una discapacitat física, per dir alguna cosa, d'una que la tingui de tipus intel·lectual. Aquest darrer col·lectiu són dels que més dificultats tenen per a la inclusió sociocomunitària, i això és degut a la manca de vincles estables amb l'entorn ordinari. I això és degut a dues causes, principalment. Una primera, que és el desconeixement que hi ha per part de la societat, la manca d'informació sobre les possibilitats reals d'aquestes persones, que fa que tot es basi en estereotips que no es corresponen amb la realitat, i dues causes de tipus històric. Per exemple, l'arribada de l'estat de benestar va suposar la inclusió en serveis públics, socials, sanitaris i educatius del gruix de la societat. Però en van quedar al marge unes petites minories que, per altra banda, eren les que més necessitaven, no?, d'aquesta incorporació, que van ser derivades al que avui en dia anomenem el tercer sector. Des d'aquí se'ls va donar tradicionalment uns serveis molt proteccionistes i assistencials en lloc de possibilitadors i capacitadors, que això no ha passat fins aquests darrers temps. Amb el pas del temps, l'arribada dels moviments de normalització van suposar l'accés d'aquestes persones a aquests serveis, però no els serveis ordinaris que hi havia pel gruix de la població, sinó que es van desenvolupar serveis en paral·lel. És a dir, aquestes persones van accedir, per exemple, a escolarització en centres d'educació especial. Van accedir al món laboral en centres ocupacionals o centres especials de treball majoritàriament en lloc de centres ordinaris. Avui en dia, òbviament, hi ha una major incorporació a centres o empreses ordinàries, però no és encara un aspecte majoritari. El mateix va passar a nivell social o a nivell d'habitatge, per exemple, en el que hi ha pisos protegits, però rodejats i en l'entorn d'aquesta segregació. És a dir, que aquestes persones viuen en massa ocasions en màtrix, en una vida paral·lela en la qual tenen tot tipus de serveis, però que majoritàriament són paral·lels als ordinaris, com feia referència. Amb l'arribada de, per exemple, la Declaració dels Drets de les Persones amb Discapacitat del 2006 i el canvi de paradigma que hi ha hagut en els darrers anys entorn la inclusió, la qualitat de vida d'aquestes persones s'enfoca des de paràmetres tals com la inclusió de la que estava parlant, la participació activa en els seus entorns comunitaris, l'apoderament, l'autodeterminació o el benestar integral. I tots ells es vinculen directament amb el que comentava de l'establiment de vincles amb l'entorn ordinari, no només relacionar-se amb persones amb discapacitat o l'entorn més immediat. Com a grans reptes pendents, el primer, la transformació dels serveis. És necessari que hi hagi un treball en xarxa i pluriprofessional des dels àmbits de l'educació, l'àmbit social o l'àmbit sanitari. Cal també el deixar de crear estructures paral·leles i que tot el que demanda el col·lectiu, com a qualsevol altre, s'integri en estructures ja existents. I en tercer lloc, que es difonguin i, sobretot, que generalitzin les bones pràctiques que s'estan duent a terme, que en són moltes, però que representen una atomització que fa difícil que es puguin arribar a generalitzar.